Com esteu? Continuem molt pendents d'aquestes precipitacions que aniran evolucionant i que aquest vespre encara podran afectar amb força alguns sectors, especialment propers a la costa. Uns xàfecs que dissabte aniran minvant, de cara a la nit matinada aniran doncs, traslladant-se mar enllà, però dissabte encara un dia una mica insegur a partir del migdia. Sol al matí, tarda amb ruixats i noves tronades, especialment cap a l'interior del nord-est i puntualment algun sector del litoral o fins i tot del prelitoral central. Diumenge un dia més tranquil, més sol, ja pràcticament sense ruixats. I un altre element a tenir en compte aquest cap de setmana, el vent, la tramuntana i el mestral, especialment enèrgics, dissabte al matí, cap als extrems del país, també de cara a la tarda, i diumenge, sobretot per la dient de tramuntana, però més feble, cap al sector nord del cap de Begú. Temperatures estables aquest cap de setmana, ambient d'estiu, de canícula, temperatures normals, una miqueta més altes potser, cap a les Terres de l'Ebre, i diumenge doncs, també patirem pocs canvis pel que fa als termòmetres. De fet, com sempre, més informació, ara.cat/meteo, i aquí per acabar teniu dues de les vostres fotos.